Benvinguts a la Uni d'Units Energy. Us explicarem els beneficis de crear comunitats energètiques en zones rurals. Explorarem com poden ajudar els ciutadans, pimes i col·lectiu vulnerable a obtenir energia neta molt econòmica per evitar el despoblament i salvar la única terra que tenim. No tenim plan B. Al Cogul, el consum mitjà anual és de 4.000 kWh per cadascuna de les 50 llars. Amb l'autoconsum compartit, el cost de la instal·lació pot reduir-se, oferint un estalvi d'un 70 a 80% en la factura elèctrica, canviant a poc el dièsel de les calefaccions i vehicles per bombes de calor i cotxes elèctrics o híbrids. Tenim un consum anual total de 200.000 kWh, que es podrien abastir produint amb 140 kW de potència, sortint el cost del quilowatt-hora a uns 8 cèntims d'euro quilowatt-hora, quan ara paguem més del doble amb energia bruta fòssil. Aquestes teulades de xapa encarades al sud són ideals per fer energia neta, perquè el sol surt cada dia i és gratis. A més, amb les subvencions, podem reduir el 60% del cost, fent-ho més assequible per a tothom. L'autoconsum és especialment beneficiós per a aquells que tenen habitatges en diferents localitats. El poder generar al poble i rebre l'energia a la segona residència, sigui on sigui. Aprofitem els teulats de l'església per donar un 10% de l'energia neta als vulnerables. I així poder rebre encara més subvencions. La Generalitat promou petites plantes fotovoltaiques d'energia neta en terrenys sense valor agrícola, amb el desenvolupament del plater. Amb el suport de subvencions, les comunitats poden gaudir d'energia a baix cost. Això pot impulsar el desenvolupament de minipolígons industrials, com el que hi ha funcionant a altres petits pobles com l'Albi, Granja d'Escarp o Maials, i oferir energia neta sense taxa de CO2 i amb grans descomptes. Les millores en les comunicacions i les polítiques d'arrelament volen revitalitzar les zones rurals. Les subvencions per rehabilitar, aïllar tèrmicament habitatges, oferir energia neta econòmica i subvencions de fons de transició nuclears per creació de llocs de treball, com van fer a Granja d'Escarp amb la transició del carbó, atraurà nous residents i empreses creant noves oportunitats. Gràcies per veure el canal Uni, esperem que us hagi inspirat a rumiar com fer les vostres comunitats energètiques com una solució viable per al desenvolupament sostenible de les zones rurals. Ara és possible. T'esperem. www.unitsenergy.cat